Aprofito per dir-vos que hi ha el Carles Soler, que és un senyor fantàstic i estupendo, és un històric del periodisme de Premià de Mar, que us estarà gravant la final i farà un vídeo després per Premià Mèdia, que sigui Carles, que això quedarà moltíssim. Podeu aplaudir, Carles. Una edició que ha estat un èxit de públic amb el Teatre de l'Amistat ple a vessar i amb un gran nivell musical, segons ha explicat el coordinador artístic Rafael Plana. Cada banda va poder interpretar tres temes on el jurat va tenir difícil l'elecció dels guanyadors. Gràcies per compartir les vostres cançons i tant de bo tots els nous músics
gaudir i fer gaudir al públic. Moltes gràcies. Moltes gràcies per organitzar aquest tinglado durant tants anys. Sí. Com pedales? Com t'ho curres? Com ens truques a tots? Com dinamitzes el grup de WhatsApp? I vinc, i som, i un any més, ja te l'haig, que ens guardeu-vos la data i ens juro el mes d'abril. I aquesta... Manca de tot l'equip de l'Ajuntament, que està aquí a peu de canó, i segueix molt l'escalfor de part de la institució, segueix l'escalfor per la vostra, i segueix la portada que explica la llegenda primera, per l'amor de Déu! El tercer premi, aquesta dotació de 300 euros, tercer premi del concurs de Breakdance 2024, va acabar a l'OSA. Primera posició per Idília, el segon lloc per Busqui i en tercera posició el premianenc Eloi Salat. Una nova edició del Delightens que va deixar molta energia i una vetllada que va conduir brillantment a l'Hisenda Pineda, fent partícip al públic amb les seves simpàtiques intervencions. A destacar també el difícil paper del jurat, format per Carles Chacón, Laura Andrés, Òscar Danielo, Martí Torres i Maite Bernet. La quarta banda que va arribar a la final va ser Ira Digital. La nit màgica de dissabte servia també per tancar una experiència musical de 3 dies on els músics han pogut aprendre com millorar la seva proposta escènica i compartir moments amb la resta de bandes. Hem arribat al final del Delightens i estem amb els guanyadors d'aquesta edició 2024, els Idília. Doncs la veritat que sorpresos, no? Perquè hem tingut una última actuació en aquesta fila una mica... accidentada, no? Accidentada, tècnicament parlant, diguéssim, però bueno, ho hem intentat salvar de la manera més resolutiva possible i res, que molt contents i... Sí, també dic que el nivell aquest any era molt alt i ens ha sorprès, sí, ens han encantat totes les bandes i estem sorpresos, la veritat, d'aquest sí, premi, totes les perquè propostes que hi havia eren podia haver guanyat qualsevol. Exacte, jo, totalment. Sí. Cinc músics, tres ballarins. Els tres ballarins aquí al costat, el Joan al guitarra,
el Mario, el baixista, Joel, bateria, i l'Elias i jo, que som els dos cantants de la banda. Uns quants. Sí que tenim discos, hem tret dos EPs, que són curtets, de res, 5 i 5 cançons, o 5 i 6, i ara estem preparant el primer disc llarg de LP, i l'estem gravant ara mateix. Sí, una presentació formal de la proposta idília, diguéssim. Així més que... consolidat. Exacte. Més sòlid. I a nivell concerts, doncs, també tenim la sort que ja portem un any i mig o així, amb bastantes dates que hem pogut com anar per diferents llocs, diguéssim, alguns concursos, com la banda, algun curs de bandes del Cablo Rock, vam tenir l'oportunitat també d'anar-hi. També el Desconnecta. El Desconnecta a Barcelona. El Sonomap, de l'Escola de l'EMAP. El de Micropussa. Quin més? Sí, uns quants. Aquests, més o menys. De... Més que res, que sí. En bandes emergents com que ajuda moltíssim tot aquest tema, així que sí. Sí, de poder tocar llocs. Exacte. I d'aquest vegin. Sí, total. Mira, com, et diria que com que ja estem invertint bastant en la banda, tenim com una broma interna de que hi ha un deute d'Idilia bastant gran ja, així que potser serà per compensar alguns gastos que hem fet. En muntar el rack i en muntar tot. Tot i el material, exacte. Sí. Així que segurament servirà anirà per aquí. Sí. Serà reinvertit seguríssim. Cobrir forats. Total. Sí. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies.